El sector de Pas de la Casa de Gran Valira acollia el passat diumenge la primera cursa de la temporada d'esquí de muntanya amb la cronoescalada nocturna, que enguany ha arribat a la seva 22a edició. Aquesta cursa és puntuable per la Parc Piolets Copa d'Andorra d'esquí de muntanya. Aquesta competició busca ser una cursa popular per a aquells que s'inicien en aquesta disciplina amb una inscripció limitada a 130 participants, tot i que enguany ha estat inferior que en edicions anteriors amb 78 participants. El recorregut d'aquesta prova és una única pujada amb sortida des de la base del telecadira de 4 places des del Pas de la Casa fins al Coll Blanc, amb un total de 420 metres de desnivell positiu. La cursa enguany ha canviat de dia, s'ha traslladat del dissabte, que era habitual, al diumenge, amb avançament també d'horari. La gent el que vol és fer les curses, els igual que sigui un dissabte o un diumenge, la gent vol fer curses. Penseu que Coll Blanc està a 2.528 metres, quan arribes a les 6:30 de la tarda a dalt fa fred. A les 5 de la tarda es donava el tret de sortida als primers corredors, les joves promeses de l'esquí de muntanya que realitzaven el traçat una mica més curt del que estava inicialment marcat. Aquest any el que hem fet és els més petits, les categories infantil i cadet. L'arribada l'han fet a la pilona 25, és a dir, abans de passar el muro, perquè realment és molt complicat. El muro és molt tècnic i la neu està molt dura i és el motiu pel qual les categories més petites les hem fet arribar fins a la pilona 25. La resta no, la resta arribaran fins a dalt, fins a Coll Blanc. En categoria femenina cadet es va imposar la corredora local Emma Cristina de No Limits Club amb un temps de 21 minuts i 18 segons. Les curses verticals són les millors per a aquesta jove promesa andorrana. Personalment m'ha anat força bé, ja que no esperava massa resultats. És la primera cursa de la temporada i venia a trobar sensacions i mirar tot el que havíem fet abans de que ens havia servit. A mi personalment m'ha anat bé, em van millor les curses explosives curtes. En categoria cadet masculí, una altra de les joves promeses del Principat és Oriol Olm, del No Limits Club, amb un temps de 14 minuts i 27 segons. Olm s'ha emportat la victòria de la cronoescalada nocturna del Pas de la Casa. Una cursa, una miqueta de fred, però una cursa una miqueta tècnic perquè està gelat, però ben parit, sí. Per la seva banda, el corredor francès Valentin Vac, que participava per primer cop a la crono nocturna del Pas de la Casa, va finalitzar en la segona posició en categoria cadet masculí, entrant a 49 segons d'Olm. Très bien. Je suis parti un peu vite, mais je suis content de ce que j'ai fait. C'est une des premières courses que je fais et je suis content. Ouais. C'est dur, ouais, c'est une verticale et oui, c'est bien balisé, c'est bien. En categoria júnior femení, l'esquiadora andorrana Andrea Sinfreu es va adjudicar la victòria amb un temps de 23 minuts i 42 segons. La corredora de l'equip No Limits Club li treia més de 3 minuts i mig a la seva màxima perseguidora, la francesa Aivram Alienor, que va finalitzar segona. Tercera plaça per la també francesa Narindra Granat. Bé, ha estat una bona cursa per veure sensacions i provar una mica el cos. M'he trobat força bé, també, sobretot al mur, on tècnicament he vist que anava força bé comparant amb altra gent de la cursa i també he mirat el rellotge, he vist que he mirat una mica el temps, així que contenta. En categoria femenina absoluta, victòria indiscutible de l'esquiadora andorrana Sophie Duzatois, que parava el crono amb un temps de 20 minuts i 28 segons, traient més de 3 minuts i 46 segons a la segona classificada, la catalana Caral Riba. Tercera plaça per l'esquiadora local Imma Parrilla. En categoria masculina, la victòria va ser pel mallorquí Pere Rullan, que amb un temps de 16 minuts i 17 segons aconseguia la primera plaça per davant del francès Hugh Titouan, que entrava a 2 segons de Rullan. La tercera posició ha estat per l'andorrà Jordi Soler, a 35 segons del vencedor. Una cursa dura, com sempre és aquí al Pas, per començar la temporada, 400 positius. M'he trobat molt bé, la veritat, hem sortit forts, fent una cursa sòlida i el Tituan m'ha atrapat a mitja pujada i jo m'he guardat un canvi més de ritme per l'últim muro i he aconseguit guanyar la cursa, o sigui que molt content. Super bien, il y avait des bonnes conditions de neige, il faisait bon et il y avait un bon niveau, donc on a pu faire une bonne course pour la première de la saison. Ouais. Il a fait la première partie en tête et ensuite je suis passé devant pendant le deuxième tiers. Et après, il a repris la tête et j'ai pas réussi à le doubler dans le dernier mur. Mitja cursa hem anat tots en línia i després han començat a marxar i jo he volgut ser una miqueta prudent
i guardar una mica d'energia per l'últim muro i després ja ha sigut impossible atrapar-los i bueno, ha sigut la tercera plaça i ja està bé. Tot i que la seva especialitat són les curses verticals a l'estiu, l'andorrà Ferran Teixidor ha finalitzat en la quarta posició i primera en categoria de veterans d'aquesta cronoescalada nocturna del Pas de la Casa. Pràcticament un mes i mig que vam deixar de competir a l'estiu, va caure la primera nevada al novembre i ja em vaig motivar. És un esport que encara em queda molt per aprendre, és molt tècnic i m'agrada molt i a poc anar aprenent. Avui he notat que vaig més per força que per tècnica, i al final l'últim muro no podia seguir el Jordi. Intento imitar-los com puc per anar el més eficaç possible, però al final estic content perquè m'he trobat bé físicament, no tècnicament, però sí físicament. La propera cursa Open d'esquí de muntanya serà el dia 22 de desembre, la 13a cronoescalada nocturna de Gran Valira organitzada pel Soldeu Esquí Club.